avui la 5 cims a Corbera del Llobregat. 26 i mig amb 1.200 positius, aquí amb l'Òscar, el Jaume. I bueno, molta colla del Trail dels Torrons, molts amics del Collserola Mountain Runner. O sigui que molt bé, molt bé, molt bé. Amb moltes ganes de fer la primera cursa de l'any. I a veure què tal ens dona això. Primera pujadota, eh? Joder. Vinga això, tio. Bueno, i aquí els components del Pessebre Vivent, que avui... Sí senyor, com animen! Vinga, adéu! Hòstia, que guapo, no? El puesto aquest per fer el pessebre. Molt bé. Bueno... Aquí està el caganer. Caganer! Joder! Bona, bona! Molt bé! Bueno, la primera pujada... Déu-n'hi-do, eh? Molt ben parida, tu! Per asfalt... Però, macho, et purga bé, eh? Bueno, després d'haver passat el creuament de la carretera, que l'any passat es va fer un tap important, aquest any han fet diverses sortides per evitar doncs, que en aquest punt s'hi aglomeri molta gent, perquè la pujada, la primera pujada, la veritat és que és dura, però no és prou llarga perquè la cursa s'estiri lo suficient perquè no hi hagi un tap aquí. I bueno, això està de puta mare, eh? Aquest corriolet al ram de Riera. Tornem a ser junts! Aquí amb l'Òscar, que després de molts anys de no haver coincidit, finalment ens retrobem a una cursa. És culpable que jo faci ultras, aquest noi. Bueno, va. Sí, todo el mérito es mío. Vinga, anem pujant cap a la Creu d'Aragall. Primera pujada forta. Pujam 400 metres. Positius. Va pujar. Després del torrent hem agafat una pista que hem anat com puguis. Bueno, després del torrent, una pista estreteta que anava fent ziga-zaga, anava pujant. I ara pistaca. No les vistes. Guapo això, eh? Hòstia, que guapo. Bueno, i aquí ens trobem amb l'amic Josep. Ens tornem a trobar. Sí, noi. Ens vam conèixer a la Marató del Montseny. Vam fer molts trossos junts. I un membre més del Collserola Mountain Runners. És un grup molt ben parit aquest, eh? Molt bé. Bueno, portem uns 6 quilòmetres. I mira, això pinta bé, eh? Bueno, 7, no, això. Vinga.
Això ja ho deien, que aquí ens trobaríem una mica de tap. Això va pujar. Estrava. Estàs animadora, tio? Sí, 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 sí. Jo, si no el vaig animat, jo no funciono, tio. No se'm pone. Bueno, a veure això, que és tan difícil de pujar. Va ser la glacera de la nit, no? Sí, no. A la nit. No entenc per què ho s'atura. Bueno, perquè aquí només que dos s'aturin, la resta ja... Bueno, està guai, això. Això és el primer calaix i després... Bueno, però tampoc no guanyarem la Copa del Món. No, això sí. I així podem gaudir d'aquestes vistes guapes, guapes, eh? Mira, vale, guapo això, eh? Guapo, guapo. Vinga, guapo. L'aigua, aquí. Hòstia, està sec de collons, eh? Mira, Josep, com li fot el tio. Bueno, seguim pujant, eh? Això puja, puja, eh? El recorregut està superbé, eh? Posat cordes fixes per si algú necessita arribar. I ara anem caminant per aquí dintre. Mira quines pernaques que té aquest bèstia. Bueno, si hi ha persones aquí animant, això és que estem a punt de fer cim, eh? Uau, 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 molt bé, molt bé. Vinga, gràcies. Vinga, gràcies. Vinga. Molt bé, ué. Hòstia, que guapo això. Molt bé. Quin to de gent. Ua, vitrallament. Vinga. Hem de passar al segon cim. I... molt bé. Aquí pica una miqueta el ventet. Fa fresqueta, però el temps és acollonant, eh? Ara, llàstima que estigui tot tan sec. Molta pista, molta pista. Bueno, de corriol a corriol hi ha que passar per pista. Que trobar tots els corriols enllaçats és molt difícil, eh? A la nostra zona sí, eh? Bueno. A la vall del Congost no trobaran ni una pista. Això és veritat. Això és veritat. Que ets de parlar o què? Sí. Molt bé. Vinga. Bueno, vinga, 3-5 més i a barraca. Ja ho tenim això, eh? Bueno, proper objectiu. La bola aquella del radar. Molt bé. Fet un trosset de pista. Ja hem entrat en un altre corriolet. I ara això té molt, molt bona pinta. Doncs m'imagino que tirarem cap a l'esquerra i ja per anar cap a... un altre cop cap a... cap a Corbera. I aquí, baixadeta. Uah! Guapo! A veure això. La nostra estimada Montserrat. Una fantàstica panoràmica des d'aquesta banda del Baix Llobregat. Guapo, guapo això, eh? Bueno, aquí tenim un control que se l'ha sent des de fa una hora lluny. Vinga, va, que sou les que més animeu, eh? Molt bé, molt bé. Joder, això anima, eh? Molt bé, noies. Bueno, pugem cap a la bola, eh? Vinga. Després d'aquí,
Avall! Uau, mireu! Guapo això, eh? Molt, molt guapo! Les vistes són acollonants, eh? Jo m'imagino que serà el tercer cim. Bueno, molt bé, eh? El recorregut està super ben marcat amb cintes d'aquestes de 5 cims. Els trencalls més conflictius sempre hi ha alguna persona i a més està indicat amb fletxes de direcció. O sigui que perdre's aquí és impossible, eh? Uau, mireu! El nostre objectiu. Mireu per on pugen els primers. Vinga. 142, 1148. Òscar, no et veig el número. Vinga, molt bé, eh? Gràcies, gràcies. Molt bé. Vinga, doncs som-hi. Tercer cim. Som-hi, vinga. Vinga, quart cim. Puig d'Agulles. Vinga, va. Ara cap a baix. Ara s'ha acabat la pujada. Ara gaudir baixant. Molt bé, eh? Molt bé, molt bé. Gràcies, noi. Vinga, va. Bueno. Vinga, som-hi. Bueno, baixant de la Puig d'Agulles. És la baixada potser més llarga i la més tècnica de tot el recorregut, segons ens han explicat. I bueno, sí, és un terreny, típic terreny del Garraf, serà amb pedra suelta, però bueno, bé, es pot baixar bé, es pot baixar superbé això. Oh, perdona. Massais. Tenim això. A poquet torrent, eh? Vinga, molt bé. Molt bé, noi. Vale. Bueno, veus que bé? Amb la cinquena noia aquí davant. Vinga, som-hi. Bueno, arribant a Sant Ponç. Últim avituallament. Abans de meta. I la baixada de dalt del Puig d'Agulles, molt xulo, eh? Un tram de riera molt, molt guapo. Ara, aquí si ha plogut, té que ser l'hòstia, perquè segur que baixa aigua. Hòstia, guapo això, tio. Que guapo. Hòstia, el coneixia, això. Que guapo. Vinga. Una miqueta. Passat a l'avituallament de Sant Ponç, l'últim amb els que ens trobem algú de Jalà, i ara, si no m'equivoco, ens en trobarem un de Líquid abans de meta. Jaume, tio, em sap greu, tio, hem perdut el contacte allà al principi, em pensava que estaves endavant, però veig que deu haver quedat allà amb algun tap. Bueno, segur que també estàs gaudint d'allò més.
Bueno, veure aquí. Uau, pujada. Bona, bona, bona. Vinga, gràcies. I aquests voluntaris, que sense ells no faríem res d'això. Molt bé. Vinga, pujadeta. Vinga, ritmillo. Que encara queda una miqueta. És xulo això, eh? Ja t'has planit, home. Va, vinga, va. Vinga, molt bé, vinga, va, que se'ls encén des de baix. Molt bé, noi. Hòstia, que guai, no? Molt bé, molt bé. Vinga, Òscar. Vinga, va, última pujada, últim cim. La veritat és que aquest últim, si t'has escalfat el morro els primers, els pateixes de veritat, eh? Hòstia, Déu-n'hi-do. Podria haver arribat segon. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Porto tota l'estona esperant, Joan. Si no, segon. Escarrete! Cago en la punyeta. Bueno, pols, nens, aquí. Vinga, molt bé. Vinga, gràcies, valents. Ua, ja ho tenim, això. Xupat, això. Vinga, va. Molt bé, eh? Vinga, va. Va, guapo, guapo. Hòstia, està ple de coses així. Arbres marcats, jo no sé el que és, tio. Perquè allà aquell que mirant no hi havia res inscrit. Bueno. És el de l'orientació. Igual sí. Però ja no hi ha cap codi ni res. Bueno, aquesta deu ser una de les últimes baixades, eh? Joder. Algun repatxonet per aquí que... que déu-n'hi-do, eh? Vinga, vinga, ànims! Uaaah! Molt guapo això, eh? Molta gent aquí. Vinga, valenta! Ah, com mola això, eh? Vinga, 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 vinga! Ja la tenim, eh? Vinga, va!